fill de David. Si deixa aigua em vols donar, em beuria de bona gana, que ben prest he de morir. I que entre vosaltres hi ha un ingrat que em trairà. Jehovà del prelat, honra, vida i dignitat. Seguiu bandera. Passeu al que Jesús ha de passar, car pensant-hi solament, aigua i sang li fan suar. Què voleu de mi? Vull besar-vos, senyor, senyal del meu amor. I ha gosat amenaçar. El temple enderrocar. Demostrava quan ell volia les arts de la bruixeria. Són veritat, aquestes veus? Sou vos el rei dels jueus? Vos mateix, jo Pons Pilat, ben clar ho haveu declarat. Jo crec, doncs, que no mereix el flagell que ara pateix, ni menys un càstig tan fort com és la pena de mort. Crucifica'l! Déu-te guard, rei dels hebreus, assotat de cap a peu. Tingui valor d'encobrir el malfactor. Si ell fes tal gosadia, això que me la pagaria. Ixi, home! Mireu-lo bé, que forma d'home no té. Aquest home fascinaràs sigui clavat en un arbre ben gros. Poble l'ha acusat per infame.